Lugo va deixar la seva feina en una pizzeria per muntar una empresa de producció i distribució d'aperitius. Tot i ser cuiner, desconeixia els passos que havia de donar per posar en marxa un negoci, així que va decidir assessorar-se a Trini Jo ja m'he llançat amb el meu, he fet he proves i m'ha resultat bastant bé. He traído mis resultados aquí y lo hemos analizado, lo hemos estudiado y bueno, me han dicho que es una buena oportunidad, es un comercio que tiene bastante expansión. Estamos preparando todo al punto en el que me puedan dar el empujoncito y yo pueda seguir caminando solo. Amb l'objectiu de tornar al mercat de treball persones sense feina, aquesta fundació té com un dels seus pilars bàsics la promoció de l'emprenedoria entre professionals que sovint no tenen coneixements d'empresa. En 10 anys realitzant aquesta tasca, més de 50 emprenedors han fet realitat el seu negoci, gràcies a l'acompanyament de la Fundació. Ara aquesta tasca ha quedat immortalitzada en un llibre que recull tots aquests casos d'èxit. Estem en un moment que tothom teoritza sobre l'emprenedoria. I teoritza molt, com jo dic, des de la metafísica, és a dir, des allunyat de la realitat on estan les situacions d'atur real i els barris on hi ha un nivell d'atur del 33%. Llavors, nosaltres volíem donar la paraula als propis emprenedors i que expliquin realment les seves situacions. L'Helena és una altra emprenedora que ha buscat assessorament a Trini Jove. Gràcies als consells i ajuda de la Fundació i al seguiment personalitzat que es fa de cada cas, ha obert la seva pròpia botiga de roba. Sí, esto es el plan del futuro. Si, cuando uno empieza a tener un negocio hay que, que trabajar fuerte, hay que seguir para, para el futuro la cosa mejores. Com a model el que fem servir sempre és el, el que seria un pla d'empresa, un pla de negoci perquè és una cosa universal per, per qualsevol negoci que es vulgui crear, des del més gran fins al, fins al més petit, però la gran diferència és que nosaltres estem amb ells, sempre els acompanyem. Mai donem el tret de sortida per crear negoci fins que no tenim molt clar que aquesta persona té, té les competències. No? La Fundació Trini Jove també crea ocupació directa a través d'una empresa pròpia d'inserció laboral i actua com a intermediari entre treballadors i empreses.